Poc temps després de l'esperat traspàs de Rodalies a la Generalitat, el nou òrgan regulador anomenat Rodalies de Catalunya no ha trigat en emprendre mesures de millora a la flota de trens. Aquest passat dia 19, el conseller de Mobilitat Manel Nadal i el director de Rodalies Barcelona, Miguel Ángel Remacha, han visitat el TCR de Vilanova i la Geltrú, on s'hi fa el manteniment integral de trens. Guiats per la gerent de manteniment de la zona del Mediterrani, els assistents han pogut fer una visita on s'han explicat els punts més importants del procés de posada a punt d'un tren de Rodalies. Que en aquest procés d'arribada de nous trens tíbies, penso que n'han arribat 17, al final de l'any n'han arribat 17, i de reformulació, remodelació dels 447 ha permès eliminar les unitats més antigues que circulaven a Catalunya, que eren els 440. De manera que des d'aquest mes de juliol, i em penso que és una bona notícia, ja no hi ha trens 440 circulant a Catalunya. I això ens porta a que l'antiguitat del parc de trens de Rodalies ha baixat a 9 anys i mig. Acabarem en un parc de Rodalies de Catalunya de 200 unitats. Tindrem solament 3 models de tren, els trens de 2 pisos, la sèrie 450, aquest, la 447 i els 9 trens Cívia. De Cívia tenim ara 59 trens i a fi d'any tindrem 68 trens. Serà un 34-35% del parc. La visita ha consistit en el recorregut que s'ha de seguir per a una unitat 447 en la seva reparació de vida mitjana. Dita reparació consisteix en la substitució integral d'equips tant mecànics com de confort. El parc de Rodalies i de mitjana distància s'està mantenint en aquests moments amb 5 tallers ubicats en els llocs més estratègics de les línies ferroviàries de Rodalies, que són Montcada, Mataró, Cornellà, Sant Andreu i Vilanova. I amb l'afegit, com hem dit també, que a la base de manteniment integral de Vilanova es pot fer tot el cicle de manteniment complet dels trens. Això és una característica molt diferencial respecte a la resta de bases de manteniment. A part de la reparació, també passen per un procés de repintat de la nova imatge de Rodalies de Catalunya, que a poc anirà extenent-se per tots els trens nous o recentment reparats de la flota. La rotulació s'està combinant en aquestes operacions de gran reparació per al que és el material vell, perquè és una operació que ja contempla el que és la pintura integral del tren. Per tant, és un tema que s'anirà fent. Aproximadament es fan 18-20 trens de vida mitjana cada any per un cantó i per l'altre cantó tots els trens nous que s'incorporen de la sèrie Cívia també tenen un procés d'adaptació a la nova imatge. És un procés progressiu i anirem fent en els propers anys. En aquests moments circulen 2 unitats Cívia, avui entrarà en funcionament aquest, i el mes de setembre esperem que es produeixi un salt important al voltant d'entre 8 i 11 trens estaran ja rotulats. És a dir, fixin-se que nosaltres intentem no provocar un gasto addicional, és a dir, només posem la rotulació en els trens nous Cívies que entren en funcionament, fins i tot algun ha entrat en funcionament sense el rotulatge nou perquè hi havia necessitat de trens, però ara els estem programant i en el moment que es fa la gran reparació també canviem l'imatge. Això tenim un salt, repeteixo, al mes de setembre entre 8 i 11 trens en circulació amb la nova rotulació. Durant la visita també van poder constatar les dificultats que ocasionen els actes vandàlics als trens. La gerent de manteniment declarava als mitjans que Catalunya és de lluny la comunitat autònoma amb més vandalisme. Bàsicament, els problemes que tenim de vandalisme estan centrats per un cantó en tot el que són les llunes dels trens, per tema d'apedregaments. Després tenim un problema de grafitis molt gran, i això provoca, òbviament, una pèrdua d'imatge i de qualitat del tren, perquè, imaginin, aquest tren s'ha fet ara una pintura nova. És la vida mitjana, 15 anys. Si a la setmana que ve es grafita aquest tren, ja perdrà aquest matís, aquesta de nou la perdrà. I això realment és trist que passi. I després tenim un problema important també en els seients. El tema de treure, rebentar els seients, hem de netejar manxes que no són explicables. De fet, miri, en aquesta sèrie, que tenim 112 trens, van tindre que canviar l'any passat aproximadament el 80% dels seients per temes de vandalisme. Amb nova imatge, nous trens i noves instal·lacions, Rodalies de Catalunya millora progressivament el servei, tot i que en ocasions els retards i problemes siguin inevitables.